Hola, bona nit. Des de fa una pila d'anys, la tècnica per ajudar a parir ha quedat en mans de professionals de la sanitat. La intervenció de metges i llevadores en un procés que abans quedava en mans de veïnes i familiars n'ha augmentat la seguretat alhora que l'ha convertit en un procés més artificiós. Darrerament comencen a sentir-se veus que propugnen el retorn a un tipus de part més tradicional, sense renunciar, però, a les garanties del treball professional. Benvinguts a Campus 33. A l'estat espanyol, més del 90% dels parts es fan segons el model medicalitzat, és a dir, a l'hospital i amb l'atenció de llevadores i ginecòlegs. Aquesta és l'única alternativa contemplada per la Seguretat Social. Per una mare, però, portar el seu fill al món és un dels moments més especials de la seva vida i cada cop més hi ha dones que demanen altres opcions per parir que les permeten tenir un paper més actiu en el naixement, com per exemple fer-ho a casa. Més que amb el tipus de naixement és amb una demanda que aquest naixement sigui fet amb més humanisme, amb una medicina més humanista, més contemplant les necessitats de les dones i dels seus fills que no una medicina centrada en els propis profesionals. Llavors, jo crec que la demanda fonamental de les dones és aquesta. Curiosamente, a veces las máquinas que se utilizan para controlar el bienestar fetal, las contracciones de la madre, tienen muchísimo más protagonismo que la propia madre y se controla o se vigila o se mira las máquinas para saber cómo va el parto. No se pregunta a la madre cómo está usted, porque hay algunas mujeres que se quedan en casa huyendo de la medicalización del parto. Ellas quieren parir, pero claro, en el hospital no las van a dejar. No hay un espacio para que estén tranquilas, para que nadie las moleste, para ponerse en las posturas que ella quiera. ¿Qué hace? Pues se quedan en casa. Pero si pudieran ir al hospital y se las respetaran sus deseos y tuvieran una sala poco más o menos con 4 cosas, como si estuviera en casa, esto sería posible. També del Departament de Salut, la realitat és de promocionar aquest tipus de parts, per intentar disminuir l'intervencionisme que no cal, que quan cal doncs tots estem d'acord que per això existeix, però si no cal doncs intentar-ho disminuir, igual que el tema de les cesàries també. L'exigència de seguretat i de control dels hospitals afavoreix que actualment el 20% dels parts als hospitals públics siguin per cesària i la xifra augmenta fins a un 40% en la sanitat privada. Aquestes dades, que superen de molt el 13% de cesàries establert per l'OMS, posen de manifest la tendència a facilitar el part allunyant-lo de qualsevol risc, però també del seu origen fisiològic. Parir nos une un poco a la especie animal a la que pertenecemos. Entonces es un poco animal parir y es un poco fuerte, no un poco mucho, muy fuerte. Entonces la forma de eximirse de esta animalidad es hacerte una cesárea. Y esto lo he leído también, bueno, hay algunas cosas que he ido revisando y leyendo, de que dice, la única forma civilizada de parir hoy, civilizada, es una cesárea. O sea, es alejarse de esa animalidad. Los discursos de la medicina patologizan el parto, pero los discursos de la medicina tienen mucho poder y toda la sociedad nos los creemos y son los que tienen razonamientos científicos para decir que el parto es un problema y tiene mucho poder social, con lo cual nos lo creemos. ¿Qué tenemos que hacer? Irnos al hospital. Qui s'encarrega de tot el procés del naixement i de l'atenció a la partera són les llevadores. Aquestes professionals formades en infermeria i amb 2 anys més d'especialització són les encarregades de fer el seguiment de la dona embarassada i de tenir-ne cura. Per això s'encarreguen de diferents programes d'atenció a la dona, entre els quals hi ha les classes conegudes com de preparació pel part. Però a més del part, el paper de la llevadora abraça altres àrees del cicle vital reproductiu de la dona. En un principi, potser fa 20-25 anys, sí que va néixer o es va acunyar el terme de preparació al part. Avui en dia això es considera molt més ampli, llavors són programes de preparació per la maternitat o programes d'educació maternal, donat que el part és un fet
dintre d'un procés molt més elevat, molt més profund, que és el procés de la maternitat. De la mateixa manera que s'estan fent programes d'educació maternal, s'estan fent programes d'educació per la salut al període de la menopausa, en el qual hi ha molt bona acollida per part de les dones, perquè és un període de temps que manca possiblement molta informació en un sector de la població, i aquests programes donen cobertura o ofereixen o donen suport a aquesta manca d'informació. Parir a l'hospital, a casa, a l'aigua, amb anestèsia o sense. Les opcions són múltiples, però quina és la més aconsellable? Per mi, la més aconsellable és la que la dona pugui triar. En definitiva, per mi, és un tema d'elecció, que la dona tingués opcions de triar, no? El que passa és que, clar, avui per avui, doncs, això encara està una mica complicat, no? El tema de l'elecció per part de la dona, perquè hi ha eleccions, però hi ha que estan molt limitades per les estructures mateixes. Creo que va a haber una evolución importante porque hasta en los protocolos de la Generalitat de Cataluña, que están hechos, que son los que deben seguir todos los profesionales, ya apuntan el parto no medicalizado. La mujer tiene derecho a un parto no medicalizado si ella lo elige. Y además ya se habla del plan de parto. La mujer puede redactar y presentar cómo quiere que sea su parto. L'evolució d'un fet tan primitiu com parir implica, a més d'anestèsies, cesàries i altres tecnologies per solucionar els problemes, donar alternatives segures perquè les mares puguin decidir com volen viure el naixement dels fills. L'increment de la migració extracomunitària ha posat sobre la taula problemàtiques molt diverses. Una de les més evidents és la dificultat de comunicació quan aquestes persones no parlen ni català ni castellà. El fet resulta especialment greu en l'àrea sanitària. Per això, un equip d'investigadors de la Universitat de Girona elabora 11 diccionaris de vocabulari mèdic per facilitar la comunicació entre el personal sanitari i els pacients estrangers. Espai patrocinat per la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació. Per als immigrants que no saben ni català ni castellà, explicar al metge com es troben es pot convertir en un autèntic problema. Per millorar la comunicació entre el personal mèdic i els pacients immigrants, el Gabinet d'Assessorament Lingüístic per a la Immigració de la Universitat de Girona elabora un seguit de diccionaris de vocabulari mèdic com aquest, que és en xinès. D'aquesta manera, es volen evitar malentesos que podrien acabar fins i tot en diagnòstics poc concrets o provocar que el malalt interpretés incorrectament les instruccions del metge. Ni de pentimar? Sí. Sí? Ni sang sintomar? Pusser. Pusser? Què vols dir, pusser? Sí o no? Tens mal de coll o no tens mal de coll? Mira aquí, veus? Havíem sentit de part de moltes persones a l'àmbit sanitari que tenien cada vegada més problemes perquè els arribaven pacients que parlaven diverses llengües però cap que ells coneguessin. Evidentment ni català, tampoc castellà, però alguns ni francès ni anglès. Llavors els era molt difícil la comunicació, cosa que evidentment els angoixava en molts casos, perquè si per un pacient català, que de vegades ja és difícil entendre't amb el metge, el tipus de preguntes que fa, el tipus de resposta que dona el pacient, si a més no domines la llengua i no coneixes la llengua, les possibilitats de fer diagnòstics prou poc acurats creixia. Es treballa en una desena de diccionaris que corresponen a les llengües més parlades entre els immigrants de Catalunya. Hi ha diccionaris, per exemple, per a magrebins, subsaharians, pakistanesos o romanesos. A més d'una gramàtica bàsica i un lèxic general, s'hi recull vocabulari mèdic amb les parts del cos o la descripció de símptomes i malalties. També hi ha una secció en què es recreen les converses més habituals entre metges i pacients. Tot aquest material està escrit en català
I després hi ha la traducció en les altres llengües que hem fet. Si aquestes llengües s'escriuen diferent de com escrivim nosaltres, hi ha la transliteració amb el nostre alfabet per si el metge necessita pronunciar-ho perquè el pacient no pot llegir, o bé perquè no s'hi veu, o bé perquè no sap llegir. I a més hem fet de la part de vocabulari moltes imatges, tantes com hem pogut, perquè és difícil, perquè si en un moment donat aquesta conversa, la relació verbal, no és possible, doncs hi hagi unes imatges que puguin ajudar en el context a entendre la paraula o el concepte que s'està explicant. Amb el projecte, que ha estat finançat pel Departament de Salut, es vol millorar l'atenció als pacients immigrants i dotar el personal sanitari d'una eina útil i de consulta ràpida. Que és important i potser una mica més novedós d'aquest material que hem fet és la manera, a part del volum que té, que és considerable respecte a altres coses que existien, que eren molt útils però molt puntuals, és la manera com està organitzada. Això nosaltres ho hem pogut fer perquè hem estat treballant amb personal sanitari que treballa directament amb aquests pacients i que, per tant, sabia que era important preguntar i de quina manera. I suposem que podrà ser, quan es posi en funcionament, que podrà ser una eina útil de consulta ràpida, sobretot si s'arriba a informatitzar o fer d'alguna manera que pugui arribar a ser interactiva, dir que això té un futur, i que pot ser útil per això, perquè pot ser de consulta ràpida pel tipus d'organització que té. Els diccionaris s'han de provar ara en situacions reals per veure si cal fer-hi rectificacions i després es podrien informatitzar per convertir-los en interactius. I acabem amb una entrevista amb el professor Ramon Garrabou, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Un clàssic de la història econòmica que ha sabut compatibilitzar l'erudició acadèmica amb el compromís social. Però abans els presentem els llibres d'aquesta setmana, que van precisament d'història econòmica. El primer, El nivell de vida en la España rural, siglos XVIII a XX, de diversos autors i editat per la Universitat d'Alacant, explora els efectes dels processos socioeconòmics en el benestar humà i els components biològics de la qualitat de vida. El segon, El món rural català a l'època de la Revolució Liberal, editat per la Universitat de Lleida, és un recull de ponències on s'analitzen els trets bàsics dels règims agraris catalans al final de l'antic règim. Tots aquests llibres els poden trobar a neue-.com. I res més, bones festes! Jo vaig néixer a un poblet de la Segarra, que es diu Sedó, uns 10 quilòmetres de Cervera. La meva família era una família pagesa, érem 6 germans. Recordo que, a mi no sé per què, m'agrada molt llegir i estudiar des de molt menut, i recordo que la meva família em van dir que si volia estudiar em fes cap allà. Llavors em van portar al seminari de la Seu d'Urgell, i jo vaig trobar una cosa tan sòrdida, tètrica, terrible, aquelles coses negres cap allà pujant amunt i avall, que vaig dir que preferia fer de pagès abans que fer un seminari. Després d'això van reaccionar i finalment van accedir a que comencés a fer el batxillerat. I havia estat només una vegada a Barcelona. El meu horitzó eren els 20 quilòmetres al voltant del poble que es podia fer en bicicleta, i no sé, l'arribada a Barcelona la vaig viure d'una forma molt intensa. Va ser la descoberta del món cultural, intel·lectual i polític. Vaig estar a les primeres organitzacions a la universitat, als anys 50. Després vaig començar a ser professor ajudant amb el Jordi Nadal. Doncs hi havia tots els fets del Paranim, havien detingut diverses vegades. Els Paranim i van firmar un manifest, llavors vaig formar part dels 67 professors expulsats de la Universitat de Barcelona, i fins al 69, quan comença l'Autònoma, em van recuperar. Llavors vaig tornar a la Facultat d'Econòmiques amb el Jordi Nadal i no sé, soc dels fundadors de la Universitat Autònoma de Barcelona. La història econòmica em va atraure molt, i en particular